Estem davant d'un sistema de finançament que porta caducat des de l'any 2014. Què se li ha passat a l'arròs, ja? I el que la societat valenciana, unànimement, totes les forces democràtiques de les Corts, els agents econòmics i socials, les universitats, les entitats locals, les diferents associacions, la societat civil, com dic, en el seu conjunt, el que estem reclamant és un tracte just i constitucional. Bueno, pues en l'acord d'investidura del actual president del govern d'Espanya, de Pedro Sánchez, es va incloure la necessària reforma del sistema i també un calendari de l'inici de la reforma del sistema. Entenem que n'hi ha una pandèmia per al mig, però aquesta pandèmia el que no pot és seguir parant algo que és d'una necessitat perentòria per a la comunitat valenciana i per a que els valencians i valencianes tinguem igualtat d'oportunitats i igualtat de tracte respecte d'altres territoris d'Espanya. Estic segura que en un govern que se situa pues, en la feminitat i el feminisme, com el govern d'Espanya, poden fer més d'una cosa a la vegada.